Fins ara era difícil veure persones que no formen part de l'equip docent d'un centre vinculades a l'ensenyament i aprenentatge dels alumnes. Després d'una proposta del Departament d'Ensenyament de la Generalitat per promoure la lectura, l'Institut Escola 3 d'Abril de Móra la Nova va creure que la manera més realista i propera per apropar la lectura als alumnes del centre era fent venir ciutadans, pares i mares i figures reconegudes en àmbit local per fomentar un hàbit lector. Nosaltres vam decidir, vam fer un esforç, perquè clar, han cabit des de P3 fins a quart d'ESO, tota la mateixa franja, de 8 i mig a 9, doncs era difícil, però ho hem arribat a aconseguir. Ara fa dos anys eren les estadístiques les que van abocar el departament a fer una proposta així. A dates del 2017, la biblioteca del centre de Móra la Nova és 3 vegades més visitada i consultada. Fer vindre un adult a contar algun conte ho trobo molt bé, perquè la manera que jo explico, després un nen ho pot llegir i dir que hi ha una exclamació, que no sé què, o sigui, d'aprendre a llegir més bé. Ho trobo molt bé, una experiència molt bona. A poc a poc, doncs, les escoles públiques s'estan obrint a la societat i el vincle família, docent i alumnes cada vegada és més fort.